Doncs només en queden 2 i el Deportivo tornarà a llançar un corna. 2 minuts per arribar als 45. Tot fet al Camp Nou. Molta feina per fer encara aquí al camp del Deportivo Riazor. Reclamaven una empenta als jugadors del Deportivo de la Corunya mentre poden veure com ho està passant el president, a la part inferior de les seves imatges, el president del Futbol Club Barcelona, el senyor Núñez. Déu-n'hi-do com ho està passant. Atenció a aquesta jugada que pot ser bona pel Deport. Estan i l'àrbitre assenyala penal. L'àrbitre assenyala penal. L'àrbitre, el senyor López Nieto, que ha estat pràcticament impecable durant tot el partit, a 1 minut i 20 segons al final, acaba d'assenyalar penal a favor del Deport. L'àrbitre ha assenyalat penal a favor del Deport. El senyor Sergi Albert, com ho diu? Doncs la primera d'això, per mi, era penal. Aquí tenim una imatge lentida. No arriba la pilota i el que sempre es podrà discutir, com sempre, és si el jugador del Depor ha buscat el contacte o ha estat a l'inrevés, ha sigut el jugador del València. El contacte existeix i jo crec que ha encertat l'àrbitre i que el penal és just. Molt bé, el senyor López Nieto ha estat insistint impecable durant tot el partit i al marge d'aquesta jugada, això és bo reconèixer-ho. Tindrem temps per analitzar-ho. Atenció que aquest penal pot decidir una lliga. Jukic! Aturat González! Aturat González! Acaba d'aturar González la lliga! La lliga l'aturada González! La lliga l'aturada González a Riazor! La lliga l'aturada González a Riazor! Quina aturada de González! L'aturada de la seva vida! És l'aturada de la seva vida! I a targeta ara per Álvaro per protestar perquè sembla que no hi havia fora de joc en l'acció posterior del penal que ha parat González. El Camp Nou és una autèntica esclat d'eufòria. Tothom ja donava pràcticament la lliga per sentenciada en el moment del penal. Vegin la llotja, vegin la graderia. La banqueta que salta. Encara no ha acabat el partit de Riazor. I més d'un el dona per acabat. Encara queda joc per disputar-se, encara queden minuts per disputar-se a Riazor. Però tothom està ja pendent de les imatges que puguin arribar des de l'estadi de Riazor en aquest últim minut. Aquí al Camp Nou el partit ja és acabat, ha passat ja 1 minut del temps reglamentari, l'àrbitre encara l'està allargant i tothom pendent del que pugui passar a Riazor, on el Deportivo encara busca la desesperada el gol que li doni la victòria. Encara s'està jugant al Camp Nou, no ha acabat el partit del Camp Nou, hi ha una falta favorable a l'equip barcelonista i mentrestant a Riazor, aquí al Camp Nou passa 1 minut i mig, a Riazor encara també en temps de descompte per Escobar. Final. La Lliga torna a ser el Barça. La Lliga torna a ser el Barça. El miracle impossible. El miracle impossible, Lluís Canut, s'ha repetit aquesta vegada a Riazor. Endavant, Lluís Canut. Per tercera vegada el miracle s'ha fet realitat. La quarta lliga consecutiva, la 14ª en la història del club. L'alegria que es torna a desfermar el Camp Nou amb les encaixades per Johan Cruyff a peu de camp. Perdiendo el partido y ganando el final. Risto. Sabes que ha fallado el penalti en el último minuto. Les paraules de Risto Stoichkov, les paraules de Johan Cruyff. Està plorant Risto, felicitat. Risto No pot parlar Risto Stoichkov. Està desesperat el jugador de Barcelona. No s'ho pot creure. El Barça ha guanyat la Lliga. Aquest és l'ambient que respira en aquests moments a l'estadi.
Els jugadors del Barça faran la volta de campions. Johan Cruyff exultant d'alegria. I els jugadors del Barça que donaran la volta de campions del camp. Alguns d'ells ja han deixat el terreny de joc i el famós xupa-xups al final ha estat el Barça qui ha pogut assaborir el gust de la victòria. Els jugadors del Barça que ara faran la fotografia al centre del terreny de joc amb el xupa-xups, també amb els plàtans a les Canàries, i vegin com llepa el Carmel Risto Stoichkov, autor de 2 gols en el partit d'avui i un cop més element decisiu.